No teniu un micro? No. Vinga! Vinga, por! Vaya en sortirà. Home, que podria Bueno. Ha sigut un show molt de menys a més. Canvieu de jurat. Clar com la pròxima vegada que pugui. És el risc de hit, no vinent. Serà un mascle, però està cagat. Ai, el Cristo. Xavi, fes callar. Que no, que és conya. Bueno, tothom molt bé, molt divertit, però hi ha una persona que ho ha fet millor. Ara sí que has quedat bé. Que tots de 9, però hi ha hagut una persona de 9 i mig i una altra de 10. Sí. Vale? Tenim dues persones La cosa ha sigut de 9, per una persona de 1 i mig i l'altra de 10. Sí, gràcies. Ja faig un ompli. Qui és la de 9 i mig? I qui és la